Aquest any per Lluèrnia farem un jardí de llums i la idea és que tothom qui vulgui participar-hi ens porti llums de casa seva, llums antics, llums nous, no ens importa l'estat del llum mentre funcioni. I el que volem fer és reunir tots aquests llums al parc infantil que hi ha entre el Firal i el Firalet i fer una gran exposició de llums d'olotins i olotines. Per fer-ho hem pensat que podia ser interessant proposar un intercanvi, és a dir, que si algú té llums a casa que vol canviar, els pot portar i podem fer un intercanvi. També ens els poden regalar o ens els poden cedir, és a dir, que aquella nit els podem utilitzar nosaltres per Lluèrnia i després els hi tornarem. Són tres maneres de participar al Jardí de Llums que us proposem des de Lluèrnia i esperem trobar-vos-hi. A tots aquells que vulgueu participar, només heu de fer que portar els vostres llums a Can Trinxeria en el seu horari d'obertura i els podreu dir si voleu que siguin retornats, si voleu fer intercanvi o només ens els regaleu. Us esperem a vosaltres i als vostres llums.